Mai donar sang podia resultar tan divertit i perillós. Esta estrafolària clínica és com un mercat en dissabte. Els metges trien els pacients a la babalà. ¿Eres su mujer? Pues te quedas. Ah, vale. I els passen a consulta d'una manera més que curiosa. Un disparatat joc de confessions íntimes i un obrir i tancar portes d'estrelletat. I al carrer s'amunteguen per entrar. El Festival Cabanyal Íntim ha esgotat les entrades per a veure esta i 10 més propostes escèniques de tots els gustos i per a tots els públics. Enguany el lema és la celebració de la vida, perquè en un moment tan difícil com el que estem vivint ara mateix hem pensat que la forma de lluita és en positivisme, optimisme i en resistència. I entre els convidats d'esta edició, l'autor del cartell que dona la benvinguda al barri. Tot està com molt ben lligat i és molt de veritat íntim aquí dintre d'aquests espais que són completament sorprendents, no? Esta tercera edició, organitzada per Francachela Teatro i Salvem el Cabanyal, convida a celebrar la vida. Representacions, dansa i art experimental dins les cases del barri. Entre fotografies de família i antiguitats de la València marinera s'ha filtrat l'art i la música de les noves vanguardies.